Benvinguts a Dia Baleàrics. Avui veurem què irrita i com s'enfada l'espècie baleàrica. Vegem una situació curiosa. Molt d'anys, cotorrí! I ara on vas amb això? Avui fas els anys? Molt d'anys! Però aquí no els han celebrat mai en els anys. Això és una forasterada. Aquí se celebra el sant. Fixeu-vos que allò que en la majoria de les cultures suposaria una alegria irrita profundament la femella baleàrica perquè el mascle no ha respectat la tradició. Vegem-ne un altre cas. Ai, Colau, Què poter fas? ara he trencat les teules. Bé, paciència. No, paciència, no! És que m'arribaràs a emprenyar batudells! Jesús, s'han perdut barcos? Ara no estem per dues teules? Dues taules, que ets expulpada! Que curiós. El mascle diu m'arribaràs a emprenyar quan veiem que ja està molt emprenyat. M'arribaràs a emprenyar batudells! Són misteris que els antropòlegs encara no hem esbrinat. Vegem-ne un altre exemple. Estic indignat, Batu, el món, me cago en sa puta, no ho pots fer! Que tu estàs amb el terrementis. Ja estàs emprenyat, eh? I tu? Jo! Sí, perquè estàs emprenyada, tu, eh? Sí, jo tu! no estic emprenyada! Però és que quan criden me poses de volta i mitja! Ja ho veuen. A la femella baleàrica li basta veure el mascle enfadat per emprenyar-se Quan ella. criden me poses de volta i mitja! És el que en antropologia evolutiva s'anomena empatia irritòria. I aquest estranger mos foten a ses cols? Batu el món sagrat! Batudell!